per què una colla de veïns d'Arbúcies planten unes oliveres que produiran d'aquí 150 anys? Perquè fa cents d'anys que està allà. És dir, ostres, és que això ja hi era abans i serà després que jo no hi sigui. Som Salà d'Arbúcies i fem el suc de les olives de Salà d'Arbúcies. Recuperar el cultiu de l'olivera dintre del Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny comença amb un inventari de varietats antigues. I quan determinem l'olivera, ens diuen que és autòctona d'aquí. Trobar una cosa que havia desaparegut de la memòria de la gent d'Arbúcies va ser un xoc, va ser una emoció, però quan analitzem el seu oli ens diuen que és un gamma alta. Vol dir que és un oli molt bo, molt agradable, molt aromàtic i molt saludable. Tu et menges una torrada amb Salà d'Arbúcies i ja està, no fa falta res més.